que t'han posat a prova, que per això tens la llibertat. Els Lax en Busto presenten el seu 11è disc Objectiu La Lluna, el segon després de la incorporació del vocalista Salva Racero. Però ets com vas néixer i ho seràs. Serà el dia 15 a la Factoria d'Arts de Terrassa i el dia 22 a la Mirona de Sal, Girona. Tens dues oportunitats per ser el primer en escoltar en directe els nous temes dels Lax en Busto, que tornen a estar produïts per la nord-americana Sylvia Massey, la mateixa que Rem, System of a Down o Johnny Cash. Facin el que facin d'ara en endavant, els escocesos Franz Ferdinand passaran a la història per haver estat considerat els successors de Blur. El single Take Me Out els va catapultar a l'èxit arreu del món. El seu segon disc, You Could Have It So Much Better, va seguir l'estela del primer i va consolidar la formació. Tot i així, han passat des del 2005 fins ara donant concerts i col·laborant amb altres formacions, i no serà fins l'any vinent que aparegui el seu nou llarga durada, que es titularà Tonight. Franz Ferdinand visitarà Barcelona per donar un últim concert més intimista que els que realitza normalment i així posar punt i final al seu segon àlbum i dedicar-se a acabar de tancar tots els detalls del proper. Els barcelonins Muchachito Bombo Infierno estan de promoció del seu segon disc d'estudi per les Illes Balears. La propera cita la tenen a Palma de Mallorca, el dia 21, a la Sala Assaig. Els californians Cold War Kids porten ja 2 anys passejant el seu disc arreu del món. A Europa, però, no havia sonat gaire fins que alguns dels seus temes més populars van començar a ser versionats per cantants com Kate Nash i comparats amb Travis. Va ser llavors quan es van decidir per començar una gira europea que els durà dilluns 24 a la Sala Razzmatazz de Barcelona.
segueixen amb el seu primer àlbum, Rovers and Cowards, tot i que de ben segur que afegiran temes nous a l'actuació. To my wife and children, I've never touched another drink as long as I live. But even then, it sounds so soothing. This will blow over in time. This will all. Els mataronins Flanagan ho tenen molt clar. Cada actuació ha de ser pur espectacle. I de muntar el número 1 en sap molt el seu cantant, Víctor Plana. Ells es defineixen com una mescla entre Queen i Andrés Calamaro i tenen una legió de seguidors que els segueixen fidelment a tots els locals de concerts on van a tocar. En el medio de Madrid te encontré con tu amiga. Intenté salir de allí, pero no se podía. A mitjans d'octubre van estar per primera vegada a la Sala Razzmatazz de Barcelona i ara segueixen amb un ritme frenètic de concerts que els durà el proper dia 13 a l'Ugly Mug de Mataró i el 14 a l'antic escorxador d'Arenys de Munt. Y viniste a mí sonriendo y con un qué tal, olvidando la mala vida que me lleva. I si encara no et decideixes d'anar-los a veure, visita el seu MySpace per conèixer-los una mica millor. Y yo que juré estar lejos de ti, tuve que encontrarte con tu amiga. Sí que es pequeño centro de Madrid, las casualidades que da la vida. Futureheads estaran a la Sala Apolo de Barcelona el proper dia 25 de novembre, on presentaran el seu nou disc, This Is Not The World. Donats a conèixer per una versió del tema Hounds of Love de Kate Bush, els Futureheads no estaven d'acord en com la seva discogràfica feia la promoció a Europa i als Estats Units. Per això, van decidir deixar-la i crear el seu propi segell, Null Records, que es dedicaria exclusivament a promoure el seu material. This morning is just a blur. Today lingers on like a bad year.